Hola, soc la Núria del restaurant Coll de Nulles, un restaurant familiar de més de 28 anys d'història. Aquí sota també tenim el nostre petit celler familiar on elaborem les nostres pròpies caves. La nostra cuina és una cuina catalana actualitzada. Som uns privilegiats ja que estem envoltats de vinyes i això ens permet gaudir del territori que ens envolta. Hola, primer bulliu la col i la patata i el moniato. I si teniu verdura del dia anterior, doncs la podeu aprofitar, ja sigui bajoques, ja sigui verdura. Llavors fiqueu la paella amb el dent d'all picadet i saltegeu la verdura i formeu el que és el trinxat. Feu el trinxat. Després precalenteu el forn a 200 graus i amb una paella marqueu el carbassó, el deixeu marcadet i després ja passarem a fer el procés de fer el coulant. Ficarem una safata de forn, l'untarem amb oli, ficarem el motlle i després ficarem la botifarra que, si podeu, al vostre carnisser li demaneu que us la talli en làmines, a lo llarg, per poder fer com si fos una bufanda per dins del motlle. Després ho farciu amb el trinxat i llavors feu un foradet dins ho cobriu fins amunt del motlle i feu un foradet dins per poder ficar el rovell d'ou. Llavors tapeu amb el carbassó i llavors serà el procés de ficar-ho al forn. I ho ficareu uns 10 minutets, 15 o 11, això depenent del forn que tingueu a casa. Ha de quedar calent i cremoset. Després, per finalitzar el plat, doncs saltejareu els bolets, desmotllareu el coulant i ho decorareu amb les fulles d'espinacs i els germinats. Ja tenim el coulant recent sortit del forn, jo el maridaria amb un bon cava del camp. Bon profit!